Avui ha començat als jutjats d'Inca el que previsiblement serà la darrera vista del judici sobre la titularitat del camí de Ternelles. La darrera sessió es va haver de suspendre, però s'espera que la d'avui acabi amb una sentència. Entre ajuntament i propietària juguen la titularitat pública o privada del camí. Tant si es dictamina una cosa com l'altra, no canviaria l'ús de la via que va quedar establert. Això ha recordat el batlle de Pollença durant un recés. Com és lògic, nosaltres el que hem de fer és aquest atlas, sigui en un sentit o en un altre, i sobretot deixar ben clar que aquí estem discutint si és un camí públic o si és un camí privat, que tot això no afecta directament el que pugui ser l'ús, perquè l'ús ja mos ve regulat per una sentència del Suprem i uns acords públics tant de plenari, en aquest cas el que pugui ser l'ús.